participar en un acte organitzat també pel Siemens dintre de la campanya Friotegi, la campanya internacional Friotegi, per demanar la llibertat d'Arnaldo i per denunciar la condemna que li havien imposat els tribunals espanyols com una aberració jurídica i un monumental escàndol polític. Tinc ara l'honor i la immensa satisfacció de poder participar novament en aquest acte en què donem la benvinguda a Arnaldo Otegi ja en llibertat. Ara bé, la satisfacció que sentim per tenir entre nosaltres l'Arnaldo havent recuperat les seves reincorporat a la vida pública no ens ha de fer oblidar que per arribar fins aquí ha tingut que complir fins a l'últim dia una condemna de 6 mesos i mig d'empresonament per una sentència injusta que prescindint de qualsevol lògica jurídica no és altra cosa que l'expressió de la voluntat de l'Estat d'eliminar un enemic polític a costa, encara que sigui a costa de suprimir les fronteres entre la dissidència política i el terrorisme, entre l'innocent i el culpable. El cas Otegi és un exemple de llibre del que anomenem el dret penal de l'enemic, regit per normes excepcionals i dins del qual el procés judicial no és s'entén com un acte de guerra més destinat a castigar l'adversari, no tant per allò com en aquest cas, per allò que els fets concrets que se li atribueixen, que en aquest cas són activitats estrictament polítiques i pacífiques, sinó per ser Otegi qui és i per ser el que representa. No és aquest el moment ni disposo de temps per fer una anàlisi crítica exhaustiva de la condemna imposada a Otegi, cosa que d'altra banda ja han fet veus més autoritzades. Però com a jurista no puc deixar de denunciar que va ser condemnat en primer lloc, que va ser condemnat per un delicte de pertinença a organització terrorista, quan en lloc dels 144 folis de la sentència ja es troba, no apareix la més mínima imputació d'actes de violència. Ni consta en cap moment en els fets provats d'aquesta mateixa sentència la seva incorporació a la estructura orgànica d'ETA. Així mateix, en segon lloc, he de denunciar que va ser condemnat per un tribunal especial presidit per una magistrada recusada que havia d'haver necessàriament estat apartada d'aquest judici a la vista de la seva manifesta i provada animadversió contra l'acusat. I finalment, denunciar que les úniques proves de càrrec en què es va fonamentar la sentència van ser uns informes judicials totalment tendenciosos i que no resisteixen la més mínima lectura crítica, elaborats per uns suposats i anònims experts dels serveis d'informació de la Guàrdia Civil, que als quals se'ls va donar valor probatori sota la denominació de proves pericials d'intel·ligència, malgrat no tenir cap encaix en cap de les dels elements dels mitjans de prova admesos per la llei. Arnaldo Otegi ha recuperat la llibertat, però encara queden desenes i desenes d'homes i dones ciutadans d'Euskal Herria els quals estan condemnats, han estat condemnats en aplicació dels mateixos criteris repressius per activitats estrictament polítiques i els quals hem de reivindicar com a presos polítics, malgrat això disgusti algun ministre de l'Interior.
després del cessament total de la violència armada al País Basc, encara segueixen iniciant-se, instruint-se noves causes judicials per fets relacionats amb el conflicte. I a dotzenes de condemnats per activitats armades se'ls continua aplicant en el compliment de la condemna condicions excepcionals i duríssimes en clara i flagrant violació de la pròpia llei, de la pròpia legalitat penitenciària espanyola. Per acabar, hem de denunciar, hem de continuar denunciant la persistència, doncs, d'aquest acarnissament repressiu del qual Arnaldo Otegi és la prova i la víctima més evident. Paradoxalment, Arnaldo Otegi ha pagat amb anys de presó el seu paper determinant en la secessió, en la fi de la violència d'ETA. Però la maquinària repressiva de l'Estat no sembla haver quedat satisfeta. Fracassats els intents de il·legalització de Bildu i Sordo, sembla ser que intentarà ara impedir la candidatura d'Arnaldo a les pròximes eleccions basques, al·legant una inexistent inhabilitació judicial. Aquesta nova mostra de violència institucional, si es confirma, serà una prova més dels nostàlgics de la lluita antiterrorista presents en la judicatura i en les instàncies polítiques de l'Estat segueixen disposats a fer tot el que calgui per posar impediments, per posar traves, per obstaculitzar la definitiva pacificació del País Basc, pacificació, d'altra banda, que no significa únicament absència de violència, sinó que exigeix la plena normalització democràtica i el respecte als drets fonamentals de la persona. Moltes gràcies.